per presentar les cançons. La cançó que faran els de primer és una molt famosa, molt coneguda d'aquí, que es diu 3 i 3. Vale, aquesta és la que faran els de primer. Els de segon faran una cançó que ve de la Xina, que es diu Unsai, o sigui que cantaran en xinès. Com que cantar en xinès costa tant, us demanem silenci perquè els puguin concentrar-se. I els de tercer cantaran en una llengua que es diu quechua, que és de Bolívia. Silenci, sisplau. I la cançó es diu... La cançó es diu Navidadao. És una cançó de Nadal de Bolívia. Vale, llavors comencen els de primer.